el temps acompanyat i esperem, per tant, que sigui un cap de setmana d'intensa activitat comercial, festiva i lúdica aquí a la capital del Garraf, en motiu d'aquesta fira de novembre que tot just acaba... Com veuen, estem en directe, doncs, com dèiem, tot just acaba de començar aquesta fira de novembre i, per tant, esperem que visqui un intens cap de setmana...